Hola, jo em dic Xavi i soc veí d'aquí de Lloret i fa com 28 anys que vaig en cadira de rodes i hi ha tres coses puntuals que veiem que no es fan, últimament no es fa gaire correcte, no es fa gaire bé, com per exemple el tema de les obres, on ens trobem primer que falta un manteniment que no es fa, i segons també ens trobem que obres noves, no sé si és per tema econòmic o tema de pressupostos o què és, però són obres que no es finalitzen bé i al final acaben panots sueltos, panots trencats, en la qual cosa per la gent, per exemple pel meu col·lectiu, gent gran o inclús efectivament gent de peu, pot causar una problemàtica, una caiguda, una relliscada, vull dir, al final fer-se mal, no? I aleshores, per l'altre costat també, arrel que jo fa anys que faig xerrades de prevenció d'accidents, també efectivament em preocupa moltíssim la seguretat i també he observat de fa uns anys on les coses no s'estan fent prou bé. A vegades observo que fan passos de vianants no correctes, on a vegades ens obliguen a gent del meu col·lectiu a baixar per tornar a pujar. També he observat falta de senyalització també no hi ha gaire manteniment i crec que hi hauria més manteniment en el tema de la senyalització. Vull dir, és un altre tema que també em preocupa molt. I el tema de la mobilitat també, perquè també observem que a vegades es fan com rampes que no són no amb el tant per cent correcte. A vegades també observem que fan rampes a un costat de la vorera sí i a l'altre no. I crec que aquí també, principalment, traient aquestes coses que comento, també crec que hi ha una feina, que falta molta feina a fer i jo crec que ara mateix tampoc s'està fent, no? I en aquest sentit que crec que, no sé si també és un tema econòmic, si cal invertir més o què, o és un tema de sensibilitat o no sé ben bé quin és el motiu, però també crec que s'hauria de fer molta més feina de la que es fa en aquest sentit.